A Palma només hi ha 12 escoletes infantils municipals, de les quals 9 tenen la seva gestió en mans privades. Des de la CUP Crida per Palma ampliarem el nombre de centres i municipalitzarem els centres que ja hi ha. Hi ha 6 centres de dia municipals per a la gent major de Palma, un nombre insuficient, i a més, la seva gestió és privada. Des de la CUP Crida per Palma impulsarem la creació de centres de dia per a la gent gran, públics, de gestió municipal i a tots els barris. I a més, municipalitzarem la gestió d'aquests que actualment són a mans privades. En l'actualitat, el Servei d'Acolliment Municipal Víctimes de Violència de Gènere de l'Ajuntament de Palma està en mans privades. Per tal de garantir aquest servei tan important, des de la CUP Crida per Palma municipalitzarem aquest servei. La monarquia espanyola va arrabassar el Palau de Marivent a la ciutadania de Palma. Des de CUP Crida per Palma lluitarem per municipalitzar i retornar el llegat Marivent a la ciutadania. Ni l'Ajuntament de Palma ni cap administració mallorquina té la gestió d'una infraestructura estratègica tan important com és la del Port de Palma. Des de CUP Crida per Palma impulsarem la municipalització del nostre port, exercint el nostre dret a decidir sobre les nostres infraestructures. I com a mesura clau per unes polítiques efectives contra la massificació turística, limitarem els creuers a un al dia. A Palma només comptem amb 34 casals de barri, mentre que entitats com la Federació d'Associacions de Veïns de Palma xifren la quantitat necessària per cobrir totes les barriades en uns 80. Des de la CUP Crida per Palma ampliarem la xarxa de casals i municipalitzarem el que actualment estan en mans privades. Obrim camí per uns serveis 100% públics i de qualitat.